El naixement d'aquest llibre no és fruit de l'esforç únicament dels autors i de l'escola, sinó també d'una suma de generacions i voluntats anteriors i generoses que mostren la qualitat del nostre pensament i el seu abast històric. Que el dret públic té diverses tasques importants. Una clàssica, naturalment, és la limitació i el control de l'activitat del poder públic i la defensa dels drets dels ciutadans, contribuir al bon govern, a la bona administració, a la bona gestió pública. Que alguna de les idees d'aquests autors, que precisament per això els hem seleccionat els fragments, tenen vigència, les seves preocupacions, potser no tant els seus enfocs, depèn de l'època històrica, però les seves preocupacions tenen vigència encara avui en dia, i rellegir-los ens pot ser d'utilitat a tots, naturalment, probablement a la gent més jove. Aquest llibre ve a reivindicar el paper dels juristes i del dret, no només insisteix en la limitació i en el control del poder, sinó en la seva contribució a la bona gestió pública. Moltes gràcies, senyor Ponce. Ara té la paraula el senyor Òscar Capdeferro. Sí, hem afegit una, abans de cada text seleccionat, una breu biografia del seu autor i després una explicació del motiu que ha fet o que ha motivat la selecció del fragment corresponent de les obres dels autors de dret públic seleccionats. No? Són 21 obres de juristes i després hem inclòs dos documents. Moltes gràcies, senyor Òscar Capdeferro. Ara té la paraula el senyor Josep Maria Moltó. Entendre que no sempre s'ha de repetir exactament el mateix, sinó que el que interessa és posar en valor les idees de les persones que s'han ocupat i s'han preocupat del dret públic. En el llibre no trobaran vostès ni una sola idea que respongui a criteris de tancament, a criteris antidemocràtics, a criteris autoritaris, a criteris dictatorials. La lectura de l'obra de totes aquestes persones ens porta a la conclusió, i així ho hem comentat més d'una vegada amb el doctor Ponce i amb el senyor Capdeferro, ens porten a la conclusió de que hi ha hagut una preocupació en tots aquests autors i en molts altres que potser podrem afegir en el futur per unes idees progressistes, per una societat oberta, pel respecte als drets humans, pel respecte a l'autonomia municipal, pel respecte a les institucions pròpies de Catalunya i, en definitiva, una defensa aferrissada en moments de vegades molt difícils i fins i tot havent d'utilitzar paraules molt alambicades i molt escollides per no caure en errors de difícil esmena, de defensa, com dic, de la democràcia i de l'estat de dret. Bé, moltes gràcies a tots vostès per l'assistència i bones festes. Molt bones. Gràcies.